El que teniu no és educació, és submissió lingüística. Fa un parell de dies, Didi, que fas molt bona faena en moltes coses, publicares un videoreportatge que consistia en que al principi del vídeo un senyor molt feixista et deia que el 40% dels catalans a Catalunya et parlen directament en català. I tu digueres, no, això no és cert. Vas eixir al carrer i vas preguntar en castellà. La gent et responia en castellà. Alguns podrien haver-te respost en català per a demostrar que la gent catalana sap parlar castellà. Però és que això ja ho sabem. El problema del vídeo és que, des del meu major respecte perquè defens moltes lluites, lluita en favor de les dones, lluita en favor de migrants, lluita en favor de tot. En canvi, en el vídeo que has fet, jo crec que no has reflexionat absolutament gens en que nosaltres, les llengües que no som el castellà de la península ibèrica, hem estat maltractats por los de siempre, la cultura de Poniente, los de siempre, que ens han pegat hòsties. Hòsties al segle XVIII, per Felip V de Borbó, un Borbó, l'anterior a Felip VI. Ens ha pegat d'hòsties. Decrets de nova planta, ens ha prohibit utilitzar la llengua. En fi, després arriba el franquisme i una altra vegada hòsties, però esta vegada pegant tirs, afusellant. A ma abuela l'han humiliada. A ma mare l'ha hagut d'educar en castellà. D'acord? O sigui, és una punyetera vergonya. I després la gent que als anys 60 moria de fam en sa casa va migrar per a tindre una vida digna i molts són molt agraïts, però uns altres tots sabem que són uns pancastellanistes, uns colonialistes, perquè és la definició de la RAE. Si tu te piras de tu casa y en 50 años no has hecho ningún esfuerzo, eres un colonialista. I sí, es pot ser colonialista dins de l'estat espanyol, a nivell lingüístic, perquè no t'adaptes i no t'integres a la llengua i a la cultura pròpies. I ho diuen els estatuts, d'acord? Que el català a Catalunya és la llengua pròpia, al País Valencià anomenat valencià, però és la llengua pròpia. Llavors, tu fas un vídeo com dient-li a un senyor superfeixista que no li deus cap explicació de no, si es que nosotros hablamos castellano cuando nos hablan castellano. Això no és educació, això és submissió lingüística. Educació és anar-te'n de ta casa i adaptar-te i integrar-te, i no matar llengües, d'acord? Com estan fent estos senyors. En fi, jo crec que sou molt abanderats de moltes coses, però quan arribem a llengües minoritzades, és a dir, putejades, d'acord? Perquè no és el mateix que minoritàries. Nosaltres som la llengua número 13 d'Europa més parlada i la llengua número 88 més parlada del planeta. No en són pocs. 10 milions són molts milions. Per què el castellà, francès, anglès o portuguès tenen molts parlants? Perquè han colonizado cerdamente mucho. D'acord? No és normal això. Lo normal és tindre el nostre nombre de parlants, 10 milions. Igual que el quichua, que en té 10. D'acord? Això és lo normal. I no tindren tants. I per què tens tants milions? Perquè has puteado, perquè has imposat la teua llengua. Llavors, fas moltes reflexions molt xules, molt interessants, i tot això, amb tot el món, eres abanderada de la defensa de tot el món, excepte de les llengües putejades, por los de siempre. ¿D'acord? Y el teu vídeo básicamente está diciendo que puedes huir de tu casa para no volver jamás porque tienes muchos derechos, pero pocas obligaciones. Tu el que estàs dient en el vídeo és que totes les persones del planeta se'n poden vindre a la nostra casa, València/Barcelona/Palma, i no fer absolutament cap esforç per la llengua pròpia. Ho diuen els estatuts. Pròpia vol dir que el castellà és imposat. El castellà no és la llengua d'ací. Es de gent que ha huido de su casa para no volver jamás, se ha aprovechado vagamente de que su amigo Franco ens ha putejat als nostres iaios, que ens han pegat d'hòsties, i a tu el que et passa no és que no eres educada, eres una covarda. T'han pegat tantes hòsties als teus iaios que te diuen no, parla en la lengua de Franco, la lengua matalenguas, porque así los matalenguas no te dirán nada. Això és una vergonya, és una punyetera vergonya. I jo no canvie de llengua. Si una persona se'n va de sa casa i em discrimina, jo el denuncie. No mos respecten i no respecten les llengües de l'estat espanyol i maten llengües perquè és su cultura, però la nostra no. En la meva cultura, abans te tires per un pont, que eres un asesino vago, pobre matalenguas. T'ha quedat clar? I tu el que fas és llepar-li el cul al feixista del principi del vídeo. No, és que nosotros cambiamos de lengua. Però com que cambiamos de lengua? I ells adaptar-se pa quan? Totes les llengües de la península ibèrica estan morint por culpa de los mismos. D'acord? No tots, molts s'adapten i s'integren, són
colonialistes, delinqüentes, vagos, jetas, acoplados, són uns endòfobs, odiadors de les llengües pròpies en la nostra casa. A que tu quan te'n vas a Assassinolandia eres la millor persona del planeta, t'adaptes i t'integres, a que tens respecte, ells no. Llavors, tu el que estàs fent en este vídeo que has fet és justificar l'agressió. Si tu entens que cal respectar les dones i que no pots justificar comportaments masclistes i tot això, has d'aplicar això a si mateix, d'acord? Repetisc, fas moltes coses molt ben fetes, d'acord? I hem d'intentar deconstruir-nos en certs aspectes, però tu no estàs deconstruïda en el tema lingüístic. Així hi ha hagut una colonització en 1707. Quan una persona, hi ha una guerra, t'envaïx, venen a viure, no s'adapten, no s'integren, això és colonització, léete la RAE. D'acord? Llavors, estàs molt deconstruïda en uns temes, però gens deconstruïda en el tema lingüístic. Para que no te pongan cara de asco los matalenguas i t'insulten i te diguen coses, no, canvies. Llavors, eres submissa, no eres educada. Educat és adaptar-te i integrar-te al lloc on te n'has anat perquè mories de fam en ta casa. I si no dones les gràcies, eres un ingrat. Això de tota la vida. I a casa nostra tenim així d'ingratos. Ingratos en castellano, perquè al revés no existeix. Llavors, com te vaig dir en el comentari, en el meu perfil personal, t'he deixat de seguir. Quan et deconstruïsques en el tema de la llengua i de la colonització que patim des de fa 3 segles, llavors em qüestionaré perquè, clar, sou abanderats de totes les lluites, però en esta vos acobardiu. I damunt, la major part de castellanoparlants, que són bones persones, no t'estan demanant que canvies de llengua. Volen adaptar-se, volen integrar-se, volen aprendre. I damunt, tu te creus que este senyor feixista que t'ha dit a tu, no, és que el 40%... Este senyor, quan ha vist el vídeo, ha dit, mira, la pardala esta que damunt l'he fet canviar de llengua, és que és más sumisa, jaja, he ganado. Això és el que pensa el senyor este. Lo que hauries de fer cada vegada que te diguen es que los indígenas, buenas personas, adaptados perfectos a todas las culturas del planeta, solo habláis vuestra lengua. I hauries de dir, sí, tens raó. I saps què fem també? Denunciar-te si discrimines bones persones de la nostra terra, de la nostra cultura i de la nostra llengua. Perquè jo no em vaig a tu assassina a casa a matar llengües, tu a la meua tampoc. I ja està, això t'havia de dir. No li fas cap favor a la llengua. I tens una mentalitat de colonitzada. I Espanya no és ni tonto pobre, ni mierda pobre, ni Soria pobre. D'acord? No som castellans. No volem ser-ho. Jo, la llengua de Franco el Matalenguas no la parle. Jo sóc valencià. D'acord? I a qui discrimina denuncia. No mos respecten per comportaments com el teu. El problema no són els nouvinguts. Tenim nouvinguts, com per exemple Manel, fent camí, que té un perfil on anima els nouvinguts a parlar en català. Però, clar, després tots els nouvinguts fan esforços i han acabat, ai, no, però és que jo canvio de llengua perquè soy muy educada. Tu no eres educada, eres submisa. Eres submisa de les hòsties que han pegat als nostres iaios, del maltractament. Això és fruit d'un maltractament. En els 3 temes ho entens, però en aquest tema no ho entens. Llavors, quan li pegues una volteta i et deconstruïsques i et decolonitzes, llavors en parlem i et torne a seguir. Perquè, repetisc, fas molt bona faena. Au.